bon dia, senyores i senyors, i benvinguts a esta Fira Medieval de la Música on tenen cabuda totes les músiques. Així, pot sonar avui una malaguenya, o una habanera, o una marxa mora. És la fira on no sols els instruments parlen, també les persones parlen, o canten, reciten poesia o ballen. Sí, dames i cavallers, en la Fira Medieval de la Música pot succeir que els directors no sols dirigisquen, perquè no poden cantar tan bé o ballar. Ballar millor no, però poden ballar les ballarines exòtiques de la dansa del ventre o les balladores de jotes valencianes. Així hi ha espai per a totes les arts. Avui, este grup de dones ens oferiran la seva música i els seus sentiments, perquè també, des del costat amateur de la música, hi ha coses molt interessants a dir. Encara que el més important és demostrar que qualsevol persona de les que estan avui ací assegudes pot començar a fer i a disfrutar de la música sense importar edat ni condició. Volem agrair als organitzadors d'este prestigiós certamen que en esta ocasió hagin apostat i deixat un xicotet espai perquè s'escolte la música que és capaç de fer no sols els músics professionals, sinó la d'un grup de dones totalment amateurs, però amb més ganes de fer-ho bé i d'agradar al públic que la millor orquestra simfònica del món. Senyores i senyors, disfruten-ho. Amb tots vostès, la Gaiano Women's Band de València.